Quant costa fer-se una casa de fusta? La pregunta del milió, i mai millor dit. En aquest vídeo us expliquem tots els elements que intervenen en el cost d'una casa de fusta i al final hi posarem xifres. És molt comuna la idea que una casa de fusta és més barata que una d'obra convencional. Això segurament és degut a la venda de cases prefabricades, que és una altra cosa, i que sovint han fet servir la fusta com a reclam. Però estarem d'acord que una casa prefabricada tipus bungalov i una casa de fusta no és ben bé el mateix. Sovint aquestes cases prefabricades tenen uns estàndards de qualitat que no sempre són els millors. Aleshores, les cases de fusta no són més barates? Per respondre a aquesta pregunta, hem de tenir en compte que el cost d'una casa no depèn únicament del sistema constructiu. Però comencem per aquí. En primer lloc, cal tenir present la matèria primera. I compte, perquè aquí sí, la fusta és molt més cara que el formigó. Ara bé, una casa de fusta la pots tenir en 6 mesos, mentre que una d'obra convencional pots trigar més d'un any. I el temps també val diners, de manera que amb el menor temps d'execució compensaríem una mica la diferència de cost en la matèria primera. Un altre element important és la millor eficiència d'una casa de fusta. Això vol dir que pot ser que construir una casa de fusta no sigui més barat, però tenir una casa de fusta sí. És a dir, que l'estalvi energètic que suposa la fa més econòmica amb el pas del temps. Però com us deia, el sistema constructiu no ho és tot a l'hora de fer números. De fet, el més important és la suma de 3 conceptes clau: la superfície, el projecte arquitectònic i els acabats. És a dir, que el que més afecta el preu no és si és de fusta o d'obra convencional, sinó com de gran o de petita és, com de complexa a nivell arquitectònic i quins acabats té. Anem a pams, literalment. D'entrada, una casa petita és més cara per metre quadrat que una casa gran. Això és perquè hi ha una sèrie de costos fixes que van repercutits en més o menys mesures segons la superfície. Per exemple, una casa al doble de gran és evident que no tindrà 2 cuines. Per tant, a més superfície, menys cost de construcció. Una bona manera per tenir una referència per fer càlculs és establir una superfície aproximada d'entre 130 i 150 metres quadrats. I com més petita la fem, més cara en proporció. Després tenim el projecte d'arquitectura. Una casa com aquesta, de formes més simples, és més fàcil i més barata de fer, perquè té menys racons a resoldre i es pot construir a metres. En canvi, una casa com aquesta, més complicadeta, tindrà un cost més elevat tant de projecte com d'execució. Però el que pot fer variar molt el preu d'una casa són els acabats i les instal·lacions. I és que és aquí on hi ha la varietat més gran. Podem fer-nos posar un joc de sanitaris de bany de 500 euros o un de 5.000, o posar una tarima de 15 euros al metre quadrat o de 90. Els revestiments exteriors poden ser de sate i seran força més econòmics que si fem servir zinc, que és un producte molt car. El tipus de climatització que fem servir, la domòtica, els mobles i electrodomèstics, és en aquesta part on el pressupost es pot disparar. De fet, una mateixa casa pot variar un 25% el seu cost en funció d'aquest apartat. I ara sí, les xifres. Si parlem d'un habitatge d'entre 140 i 200 metres quadrats, amb uns acabats estàndard i les prestacions que ofereix habitualment Fustec, avui dia podem estar parlant d'una forquilla d'entre 2.000 i 2.300 euros al metre quadrat construït. Però insistim, això és només una referència. Una casa més petita pot encarir el cost per metre quadrat. Un projecte complex, també. I segons quin nivell d'acabats i instal·lacions, poden fer variar el pressupost fins a un 25%. Així que, si esteu pensant a fer-vos una casa de fusta, aquestes xifres us poden servir com una primera referència per començar a fer números.